Porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. Fa molta calor. Avui fa molt de sol i molta calor. Mira quin dia més bonic que fa. La Pepa i en Jordi porten les botes perquè volen saltar sobre els bassals de fang. M'agraden molt els bassals de fang. Ostres! Ara, pla, fa tanta calor que els bassals s'han assecat. Pare, mare, els bassals s'han assecat i ara no hi podem saltar. No passa res, dona. Avui fa tant de sol que podem jugar tots a la piscina inflable. Visca, la piscina inflable! Però primer us heu de posar els banyadors. Sí, ara hi anem. La Pepa i en Jordi s'han posat el banyador. La mare també se l'ha posat. I el pare també. Com que avui fa tanta calor, ens hem de posar crema. Que llefis cosa que és aquesta crema. Nex. Au, que tampoc n'hi ha per tant. Avui ens n'hem de posar tots de crema. Ostres! Som-hi, Jordi. Primer de tot, l'hem d'inflar a la piscina. Ara el pare infla la piscina. Bufar i fer ampolles. La Pepa aguanta la mànega i la mare obre l'aixeta. Com és que no surt l'aigua? A la Pepa i en Jordi els agrada molt banyar-se a la piscina. Tinc gelats! Tinc gelats! És la senyora Conill que porta gelats. Tinc gelats! Els dies que fa tanta calor, la senyora Conill ven gelats. Pare, mare! Podrem menjar un gelat avui, sisplau? Avui sí. Avui és un dia especial perquè fa molta calor. I a mi, que me'n podeu comprar un? Els agraden a tots, els gelats. Bon dia, Pepa, bon dia, Jordi. Hola, senyora Conill. De què el voldreu, el gelat? Que em pot donar un cucurutxo a mi, sisplau? Oh, i tant que sí, té, maca. Moltes gràcies. Jo també vull un cucurutxo i el pare en vol un altre. I aquest noiet tan maco, què vol, Dinosaure. Un dinosaure vols? No sigui ximplet. Sempre que li fan una pregunta, contesta dinosaure. Doncs mira, avui no saps la sort que has tingut perquè tinc un gelat que té forma de dinosaure. Dinosaure! Oh! Te l'has de menjar abans que se't desfaci, sobretot. Dinosaure! Li agrada tant a en Jordi el gelat de dinosaure que no se'l vol menjar. Gràcies, senyora Conill. Que us ho passeu molt bé. Jordi, menja't el gelat abans que se't desfaci i que et caigui a terra. En Jordi s'ha quedat sense gelat. Se li ha desfet i li ha caigut a terra. Au, va, no ploris. El pare te'n dona una mica del seu. Segur que no li farà res. Fa tanta calor que el pare s'ha quedat adormit. S'ha calorat una mica, el pare. Tirem-li aigua al damunt, així es refrescarà. Oh, molt ben pensat. Què ha passat? T'estaves posant tot vermell de la calor. Per això t'hem tirat aigua al damunt. Ah, molt bé. Moltes gràcies. Mireu, hi torna a haver bassals. Corre, Jordi, anem a buscar les botes. La Pepa i en Jordi s'han posat les botes. Els agraden molt els dies que fa calor, però el que els agrada més és saltar sobre el fang.